Bon dia, estem a l'Estany, al Moianès, a la residència Presseguer, un dels dos llocs de feina del Xavi Márquez, l'infermer que va decidir confinar-se a la seva autocaravana a Igualada. El seu altre lloc de feina és l'ambulatori d'Igualada. Avui, un any després que es declarés l'estat d'alarma, volem saber com va viure aquell moment i com el veu ara que han passat 365 dies. Xavi Márquez, bon dia. Hola, bon dia. Bé, un any després que parlàvem, l'últim cop que vas passar per la central, que vam poder entrevistar una Bages o una Moianès, ens vas explicar que portaves una nit dormint a un hotel, però en portaves ja 16 dies, si no vaig errat, en una autocaravana. Quants dies més vas estar dormint a Igualada i quan vas poder tornar cap a casa? Bueno, doncs sí, vaig estar inicialment durant 2 setmanes i mitja a l'autocaravana i després un contacte de l'ICS ens van donar, no solament a mi, sinó a diversos professionals, a diversos companys, la possibilitat d'anar a l'Hotel Amèrica d'Igualada i res, vam estar allà uns 10 dies més. Jo concretament vaig estar uns 10 dies. 10 dies més. I com prens la decisió de tornar a casa? És a dir, quan creus que és el moment per poder tornar cap a casa, finalment? O què et fa pensar, ja puc tornar? El moment d'inflexió va ser quan ja vaig veure que l'epicentre de tot no era Igualada, sinó que hi havia altres casos a Manresa, a Moià, que és on visc, i llavors ja va semblar una miqueta absurd el fet de no sortir d'Igualada, quan ja van haver-hi més casos fora d'allà. Clar, perquè eres una mica de les entrevistes que he anat escoltant de l'últim any, la veu més premonitòria o almenys que advertia més que si la gent no era conscient, si no es complia el confinament, es podia estendre els casos. A un any vista, no sé si per un costat si haguessis tornat a confinar, si també tornaries a confinar-te com vas fer a l'autocaravana i si creus això, que va faltar consciència almenys en els primers dies. Bueno, aquesta consciència, clar, era molt difícil de mantenir que el brot es concentrés a Igualada, perquè nosaltres, jo crec a títol personal, que molt abans de que nosaltres ens confinéssim ja es veien casos de Covid. Vale? Llavors, el fet de jo confinar-me ho tornaria a fer perquè em vaig tenir la responsabilitat d'assumir aquest rol com que jo havia vist patologies respiratòries, jo no tenia símptomes, però clar, no es feien PCRs, no sabíem què portàvem i què no portàvem, i clar, el fet de sortir d'aquell confinament per anar a Moià, que és on visc, o venir aquí a la residència Presseguer de l'Estany, que és també on treballo, sense saber si era asimptomàtic o per responsabilitat vaig decidir fer-ho. Tenia una doble moral, la moral de fer-ho, de ser responsable de fer-ho, però de vegades també estava tranquil perquè tenia aquesta tranquil·litat de no portar-ho a més puestos. Clar, i tant. I també ens explicaves l'augment de feina que vau tenir, però és que és obvi, la feina va augmentar als hospitals a tot arreu, hem vist la primera, la segona, la tercera onada. No sé si ha sigut a nivell de feina un any, òbviament suposo que sí, complicat, però com l'has viscut aquest any? Bueno, ha sigut un any molt dur, a nivell laboral, ja no parlem del nivell familiar, però a nivell laboral, a nosaltres ens ha generat una càrrega laboral important perquè ens ha trastocat tots els plans que tenim nosaltres en l'atenció primària. Nosaltres com a atenció primària ens dediquem a la cronicitat, a fer prevenció. Clar, vam passar d'aquesta prevenció a una mica més a la secundària, no? El fet d'intentar decidir, intentar tractar, evitar trasllats hospitalaris i assumir un rol una mica més cap a la secundària. I a nivell d'hores de feina et vas poder seguir durant tot el confinament i les onades combinar amb Igualada i la residència Presseguer o va haver un moment de pausa entre una cosa i l'altra? No, aviam, jo quan vaig estar a Igualada vaig estar allà. La residència Presseguer ho va assumir amb l'atenció primària d'aquí Moià, amb el metge d'aquí que tenim també, va assumir aquest rol juntament amb les auxiliars que també es van confinar, també van portar una autocaravana i també van estar doblant torns i
és això, van estar aquí amb la mateixa dinàmica que vaig tenir jo. I quina era la pregunta, m'havies dit? No, això sí, tu havies pogut combinar, però és interessant el que has explicat, que no va ser l'únic que es va escollir una autocaravana. Com va funcionar ben bé que també vinguessin aquí dues persones a confinar-se en una autocaravana? No sé si es van inspirar una mica en el que havies fet tu, si també van ser una decisió assumida. Sí, correcte. Bueno, hi havia un feedback continu d'informació, la direcció de la residència amb mi, i bueno, i van assolir aquesta idea de fer-ho perquè, clar, gent fràgil, tenim 88 avis, i juntament amb una reunió que van tenir amb les auxiliars, doncs van decidir que era una bona idea per tal d'aïllar una miqueta el fet que no entrés cap Covid a la residència. I un any després, no sé si les sensacions que vas tenir quan vas dir escolta, vaig cap allà, o anaves parlant amb la residència, si era més d'ingenuïtat, no? De pensar, ostres, això en 15 dies ja estarà, o si ja preveies que seria això que duraria tant com un any, fins i tot. No, aviam, els casos eren greus i per tant jo i els meus companys d'allà vam veure que eren pneumonies bilaterals que no havíem vist. Potser de pneumonies en vèiem a atenció primària 2-3 al mes com a molt, i allò ho veies cada dia. Llavors, clar, veies unes plaques de tòrax amb molts infiltrats, amb pneumonies, i ja es veia inicialment que era una cosa complicada. A més, a Itàlia ja inicialment va haver-hi allà un brot molt important que els hi va venir abans que a nosaltres, i nosaltres ja estàvem una miqueta advertits que això no era broma. I tant. No sé si ara, un any després, què canviaries o què diries? Ostres, això òbviament, a toro passat, és molt fàcil dir-ho, i diem que és una cosa personal, vull dir que és molt fàcil dir-ho ara, però què diries? Ostres, això es podria haver fet diferent, o ho podria jo haver fet diferent? A nivell personal, jo crec que jo tinc la consciència tranquil·la i jo no canviaria res a títol personal del que jo vaig fer. Ara, a nivell global de política i tal, jo, pel que a títol personal que he pogut veure és que els països que han fet un confinament més estricte durant un menor temps han tingut unes onades una miqueta més relaxades. O sigui, si podem dir alguna cosa, és un confinament molt estricte. Doncs, i una última pregunta que et vull fer. També ens vas explicar que la decisió d'anar cap a Igualada la vas prendre després d'anar amb uns companys en bicicleta que ho feies els dimecres a les tardes. No sé si heu pogut recuperar aquesta tradició, que és saludable, o teniu ganes de recuperar-la, o vaja, això la pandèmia també ho ha afectat. Bueno, aquest grup dels dimecres, sí que és veritat que els dimecres al vespre a les 7 fèiem unes sortides amb bicicleta de muntanya. Aquesta activitat, clar, es va eliminar completament. Mica en mica ja anem agafant una miqueta el rol de tornar-ho a fer, però clar, a veure, les activitats a l'aire lliure són més difícils del fet que et contagis o que hi hagi algun problema. Una activitat a l'aire lliure és molt difícil, aleshores això a poc ho hem anat tornant a fer. Vaja, almenys una cosa que s'ha pogut recuperar. Sí. Doncs Xavi Márquez, moltíssimes gràcies per fer aquesta retrospectiva amb nosaltres i vaja, esperem que la situació acabi tan aviat com sigui possible i que no t'hagis de tornar a confinar a Igualada amb l'autocaravana. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Esperem que les vacunes funcionin bé, que això sembla que aquí tenim un 100% de vacunats i estem molt... La tranquil·litat a nivell de residències ha millorat molt i espero que aquesta vacunació faci que mínimament podem assolir una miqueta de normalitat. Treballadors també? Sí, correcte, treballadors també tenim un 100% de vacunats. Perfecte, moltes gràcies. I de l'Estany anem fins a Santpedor, on dos germans, l'Albert i el Jordi Sala, ens explicaran la seva història un any després. L'Albert li va agafar la declaració de l'estat d'alarma a la República Txeca i el Jordi va agafar el Covid 2 setmanes després que es declarés l'estat d'alarma. Jordi, Albert, bon dia. Bon dia, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bon dia perquè ho estigui escoltant per la ràdio. A veure, parlo amb vosaltres, que sou dos germans,
i a més dues històries diferents, però que igualment no sé si suposo que l'un veu partir per l'altre i del revés, no? En el teu cas, comencem per tu, Albert, quan es va decretar l'estat d'alarma, estaves a la República Txeca, et va costar, vaja, suor i llàgrimes poder tornar, no? Sí, ara és quan ho veus amb la distància dius, no hi havia per tant, però aquell moment va costar molt, no? Poder tornar, veiem que no podríem tornar, que no hi havia vols, que no hi havia manera d'arribar i al final va poder solucionar anant cap a Múnich, però clar, a Txèquia ningú ens donava cap solució i ho veia bastant negre, no? No sabies a qui trucar i veies que allò s'anava complicant i que hora que passava, hora que costava més poder tornar. Al final, el dissabte 14 vaig poder arribar, però a la 1 matinada arribava a casa. Vaig tenir la sort de poder tornar, però ja va anar just, ja que no torno. Tu com te'n vas assabentar que estava allà i què vas pensar? Vull dir, no sé si vas pensar, res, això serà un moment o... Perquè clar, era una època on tothom pensava que en un moment, no? Això que 15 dies i ja està. Bueno, no ho tenia tan clar, veus, això. Jo com vaig saber que tenia, que es van tenir problemes per poder dinar en un restaurant el divendres i que el dissabte van començar a mirar per poder tornar, perquè havien de tornar dilluns, i tenia la sensació que la cosa es podia complicar. Jo tenia la sensació que es podia complicar per uns dies, per uns quants dies. Ara, que tot durés tant, tampoc tenia idea que pogués passar, però sí, que era una situació que si o tornaven el dissabte o estarien dies, sí, s'allargaria, tenia la sensació. Tu, en el moment vas pensar que era un gra massa, potser, que no et deixessin tornar? I com ho veus ara, amb un any de perspectiva, tot el que et va passar allà a la República Txeca? Bueno, allà a la República Txeca de seguida ja van tancar fronteres, van ser molt més dràstics que aquí, no? Allà tenien 60 casos i ja van actuar molt més fort. Clar, nosaltres, veiem una miqueta, era un gra massa tot plegat i que no hi havia solució, i el que si quedaves allà t'havies de quedar fins al 14 d'abril confinat, ja t'ho deien. Si quedes aquí, a partir de dilluns, tots tancats a casa fins al 14 d'abril, que és el que va passar. Clar, des de perspectiva, com tot, el mobile també deien que era una exageració, cancel·lar-lo va ser la millor opció en aquell moment, com ha anat tot plegat, doncs, bueno, van ser decisions que van prendre els estats i cadascú va fer el que va creure convenient. El que trobo que no va haver organització dels estats i d'Europa no va actuar correctament, no? I cadascú feia el que li semblava i com està passant ara, a veure, hi ha moltes incongruències, segons què fas pots fer, segons què no pots fer, i bueno, tot el que s'ha passat ara és una xarxa d'error, no? I que no acabem d'aprendre, no? Ara tornem a obrir per Setmana Santa, què passarà? Quarta onada ja estan... Sí, doncs no ens obriu, si hi haurà quarta... No sé, és complicat de gestionar. És complicat de gestionar i cadascú feia el que més o menys podia i entenc que aquí ja podem anar en el teu cas, Jordi, tu el vas passar, el Covid, el vas passar a les 2 setmanes que es decretés l'estat d'alarma. No sé si ara veient com està tot destructurat, creus que et van atendre com... Vaja, va ser una mica improvisació perquè encara no estava tot marcat o consideres que ja es començaven a veure les maneres d'atendre els pacients amb Covid i tot plegat als hospitals? Crec que els protocols que hi ha actualment són bastant lluny del que hi havia en aquell moment. Era un inici, malgrat hi havia molts casos i començava moltes defuncions, era diferent el que passava. Sí que és cert que només trucant per telèfon i dient que tenies febre, ja estaves allò ja pendent, ja estaves com possible cas. A més, els vaig explicar, després d'uns dies, que havia estat en contacte amb persones positives, em van declarar positiu de Covid sense haver-me fet cap PCR. No hi havia PCR, és que hi havia molt poques. Al cap d'una setmana, d'estar una setmana a casa al llit molt xafat, no amb pics de febre, però molt xafat, va portar el meu germà a l'hospital, ens van portar al Cap Bages, van dir que anés a fer una placa, i en aquesta placa vam veure que tenia pneumònia, i em van derivar a l'Hospital General, l'Hospital de Sant Joan de Déu, i allà sí que em van fer una PCR. A l'urgència em van fer una PCR i vaig donar positiu, evidentment. I estava donat de positiu de facto, però en aquell moment ja vaig quedar-me ingressat 5 dies per tractar la pneumònia. A veure, un cop passat això, el que sí que canvia també actualment és que em van dir, després de l'últim dia que has tingut febre, 14 dies més has d'estar sol, aïllat. Això ara mateix no es contempla de cap manera. Un cop has passat, al cap de 48 hores que no tens febre, ja pots començar a fer vida més o menys normal. Bueno, són molts canvis, però això estem parlant de fa encara ara menys d'un any.
Sí, clar, 2 setmanes falten perquè just faci un any. Suposo, Albert, que el vas ajudar quan quan li van detectar el Covid, i per l'altra banda, què pensaves? Vull dir, era una època que tot eren incerteses. Ara potser sí que hi ha incerteses, però encara ja està tot més clar. No sé què vas pensar i si el vas ajudar. Home, no, sí, jo no vaig tenir cap mena de dubte quan em va dir porta'm a l'hospital, no vaig pensar-m'ho 2 vegades, perquè a veure, no tinc por d'agafar el Covid. El pitjor que pot tenir una persona és tenir por. Quan tens por és quan pot passar qualsevol cosa. Si no tens por, respecte sí, has de prendre amb prudència, però por no n'he tingut mai de por, ni ara tampoc en tinc. I en aquell moment vam anar cap a agafar el cotxe, vaig ficar la mascareta a cadascú, que en teníem unes que un veí ens les va subministrar, per sort, que ens repartia, i em va donar un parell i guants, i vam poder anar-nos cap a... Ell sentat al cotxe al darrere, jo davant, com fent de taxista, i vaig portar-lo al cap, em vaig quedar allà fora, i em vaig portar a l'hospital, em vaig esperar fins que va estar ingressat. I vaig anar cap a casa, i doncs cada dia puc dir que cada dia el metge rebia una trucada del metge, dient-me com estava el meu germà, tot evolucionava bé, i va deixar de tenir febre de seguida, era un cas que no presentava complicacions, i a més podia parlar amb ell tranquil·lament. Teníem informació superbé, quan va anar tot molt rodat, i llavors el pitjor és l'aïllament que va patir ell, l'aïllament previ i l'aïllament posterior. Sort que estava sol a casa i podia fer un aïllament tranquil·lament, no? Però clar, si no t'acaba menjant el coco, no? Més psicològicament que no pas físicament del que vaig veure jo. Però, bueno, en cap moment patir, i no vam tenir mai por nosaltres a casa, si era allà baix, no patíem que podem passar alguna cosa. Si ho agafem. I tant. Això pot passar qualsevol. Sí, i tant, vaja, li ha passat a moltíssima gent, per desgràcia, durant aquest any. No sé si haver-lo passat, Jordi, t'ha fet veure la pandèmia d'una manera diferent. És a dir, si no l'haguessis passat, potser haguessis, no sé, t'haguessis relaxat més, o al contrari, o no. L'he passat, tranquil·litat, i mirar-ho amb alçada de mires. Sí, tranquil·litat. Veient que tot això va fent aquests pics, va fent aquests moviments amunt i avall, mirar-t'ho més, no sé, tenim molta importància. Es penso que estem molt bombardejats de dades, i això també ens afecta. Cada dia tants morts, no sé, tot aquest continu fa que a vegades també desconnectis d'això, intentes desconnectar una mica i fer altra perspectiva, perquè et cansa molt temps. Jo ho he passat, però al final cansa i dius, bueno, d'acord. No sé, el bombardeig d'informació també crec que no ajuda. No ajuda a estar més animats o estar millor. Malgrat que el programa hi és, no vull dir que s'hagi d'amagar, però hi ha moments que hi ha una sobre... Sí. I aquí estic jo per fer-vos una entrevista precisament d'això, No, com a història, com a cosa que ha passat fa un any, que va començar fa un any, és molt bèstia, i això se'n parlarà. Jo corria aquell acudit que nosaltres, quan els nostres fills parlaran amb els seus nets, una pandèmia havies d'haver passat. Vull dir, és a nivell de conya, però que sí que és una cosa molt important. Però en aquest moment tenim tanta informació, tenim tantes dades, que poder estem sobrepassats. No sé, I Albert, si ell demanava com l'ha marcat haver-lo passat tant d'hora, t'he de demanar com et va marcar estar a la República Txeca, el que et va passar. No sé si et va fer veure que això potser durava més de 15 dies, o eres una mica el que em va passar a mi, que jo pensava 15 dies i fora això. No, jo veia que això, la cosa es complicaria i duraria per dies, perquè com estava anant, els estats no fan tot això per 15 dies. I veient el cas jo veia que ens quedàvem allà, i mira, des que ha passat això no he tornat a viatjar. Uns companys meus ara que vam anar a fer esquí em van dir d'anar a França a esquiar, no hi he anat perquè dius, no tinc ganes de trobar-me un altre cop així. Han anat 3, molts més, ara han anat 3 només a esquiar, amb PCR, amb allotjament, pagar, pots anar a esquiar a França, però no pots anar a esquiar a Tuixén, per exemple. Pues totes aquestes coses a mi em creen una mena d'indignació i de dir, hosti, què passa, no? Podem anar a França, però no podem anar a esquiar aquí a la cantonada. Ara que cap de setmana sí, hi podrem anar, però no hi he anat perquè no volia trobar-me un altre cop així. I, bueno, crec que em va afectar en aquest sentit, no? Que, hosti, impotència, sentint-te com si es poden trobar un immigrant allà tirat al mig de la carretera, no saps cap on anar, què fer, i, bueno, és molt trist que pugui passar coses d'aquestes.
Doncs Jordi, Albert, moltíssimes gràcies per compartir primer la història, després el vostre punt de vista, que també és interessant veure com cadascú doncs, està vivint aquesta pandèmia que per desgràcia ja ha durat més d'un any. Moltíssimes gràcies. I de Santpedor anem cap a Sallent, on en Nani Sala, propietari, un dels germans propietaris del lloc, tenia 3 hostes quan es va declarar el confinament domiciliari. Nani Sala, bon dia. Bon dia. Bé, just fa un any parlàvem de... Sí, exacte. Just fa un any vam trucar i ens va explicar que et va agafar el confinament amb 3 hostes, que a poc havien anat marxant. No sé una mica com va acabar la situació dels hostes i tot plegat. Sí, ja fa un any d'això. Passa molt ràpid o molt a poc, depèn de com es miri. Doncs ens va enganxar amb diversos hostes a l'hotel. Ja no en vam agafar cap més de noves reserves i anàvem marxant segons el dia que havien previst de marxar. Menys 3 d'una empresa, que eren muntadors, que se'ls hi va allargar la feina i un d'ells era anglès, de Londres. I al cap d'uns 10 dies, quan ja havien acabat la feina, va tenir molts problemes de vol. No trobava vol, estava desesperat, a més, el pobre, i al final se'l van portar el company que era de València perquè no hi havia manera de poder volar a Londres. I ja sabem que més tard ja va poder solucionar el problema, però ja des de València. I ens va deixar aquí a l'hotel sense poder anar a casa seva. Sí, va anar a casa del seu company a passar els dies fins que pogués marxar, perquè a més era una època que costava agafar vols, que tots s'havien acabat. I vaja, també una altra cosa que vam dir és veurem si d'aquí 15 dies no podem tornar a obrir. No sé si amb un any vista s'haguessin fet, o vaja, des d'aquí, des de la sala, haguéssiu fet les coses diferents. És molt fàcil pensar a toro passat, no? El que està clar que no només nosaltres ho haguéssim fet diferent, jo em sembla que tothom ho hagués fet diferent. Segurament el més fàcil hagués sigut tancar-ho tot, tancar fronteres i fer el que ha estat fent Austràlia, per exemple, que li ha anat força bé, i no fer poques mesures i en pocs sectors. Però, clar, és el que diem, no? Ens pensàvem que duraria només 15 dies i està durant més d'un any. I tant. I un any on s'han hagut de fer, suposo, forces canvis, sobretot en el sector de la restauració. A més, estem en un lloc que és pràcticament immens. No sé si en el vostre cas heu hagut d'adaptar moltes coses o heu hagut de retocar gaire el restaurant o fins i tot l'hotel, els hàbits que teníeu per poder anar obrint quan us deixaven, que aquesta és l'altra. La incertesa ha estat omnipresent durant aquest any. Nosaltres tenim l'avantatge que l'espai físic és gran. Per tant, les limitacions que s'han anat imposant de distància, de aquestes coses, d'exterior, ho teníem fàcilment, ho podíem resoldre fàcilment, condicions. Clar, jo el que extrec són 2 coses. La primera és l'enginyeria, no? Financera que s'ha hagut de fer, i l'altra és si en un any us heu tornat més desconfiats a l'hora de fer cada passa. Si fa un any hi havia la confiança aquesta de 15 dies, ara entenc que pel que expliques hi ha més desconfiança a l'hora d'anar cap a un lloc o cap a un altre, a l'hora d'adoptar mesures, sempre dic a nivell de la sala. Sí, no, és que és així, desconfiança amb tot. Ara hi ha la vacuna, les vacunes. La notícia és que n'hi ha una que sembla que vol dir que la desconfiança hi és per la incertesa del moment, perquè no sabem si ens expliquen tota la informació que es té. Absolutament, estem deixats de banda i a treballar el dia a dia, no podem programar res. Tenim també l'oferta nostra és de casaments també, s'han anul·lat absolutament tots, vam tenir 2 o 3 la possibilitat de fer-los a l'estiu passat, però aquest any ja s'estan anul·lant també una altra vegada. Vol dir que és desesperant tot plegat. I repeteixo, la incertesa que no es pot preveure més enllà de demà.
Anul·lant o reprogramant els casaments? Pràcticament tots reprogramant. Però, clar, el que no es facturi ara, l'any que ve ja n'hi haurien de nous i farem els d'aquesta temporada, no? Per tant, és deixar de facturar les subvencions, el que ens puguin ajudar a sobreviure. Costa molt que ens arribin, que es facin, i nosaltres hem de pagar. Sort en tenim dels ERTOs, menys mal, perquè si no ja no hi seria aquesta entrevista, ja no existiríem, ni nosaltres ni la immensa majoria de negocis. Però tot i així, costa molt de sobreviure en aquestes condicions. Clar, i tant. I també, en el teu cas, el que podem fer és fins i tot viatjar a 2 anys enrere, la primera visita a la central, que va ser a Ràdio Sallent, quan encara hi havia l'Aurora Rodríguez, que parlava no només de bodes, sinó també d'alguns esdeveniments gastronòmics que són una de les alegries a nivell personal, com a cuiner, etc. Suposo que també deu ser un pal no poder organitzar aquests sopars o no poder experimentar amb menjar, o sí que ho podeu fer? Depèn de la situació, no sé, per exemple... Així és, ara repassant una mica. L'any passat, per la primavera, la Fira Viva, es va fer tota virtual. No hi va haver-hi cap degustació, no hi va haver-hi cap sopar. Per exemple, més endavant, a l'estiu, a finals de juliol, hi va haver-hi la Festa del Tomàquet. La Transèquia d'enguany s'està fent virtual, que també a nivell dels fogons gastronòmics del Bages donàvem suport donant cigrons amb cansalada de ral. Aquest any anul·lada. Ja hi tornem a ser-hi, la incertesa del moment, no? Però evidentment sap greu. Clar, suposo que en aquest sentit, des de fogons, i ara sí que ja hem fet el pas de fogons del Bages per organitzar coses, ara suposo que espereu fer-ho en menys terminis, no? Si abans podíeu dedicar-hi un temps, a partir d'ara suposo que canviarà aquest tarannà. Sí, és així. Ja s'està parlant de la Fira Viva d'aquest any, de principis de juny, amb la mateixa incertesa de sempre. Jo participo en la taula d'organització i s'està preveient 3 escenaris, 100% online, mixta i lliure, nova normalitat, no? Però clar, treballar amb 3 supòsits d'un esdeveniment és complicadíssim. Però bé, aquí estem, les ganes hi són. Nosaltres mirarem a veure com s'acaba fent tot plegat. L'altra cosa que volia demanar és el que s'ha parlat aquesta setmana, crec que no ho podem evitar, encara que sigui una pregunta, no? Suposo que fàcil en el sector de restauració. Sembla que es vol tornar a obrir per sopars, tot i això fins les 10. No sé si ho veus bé, si és una mitja tinta que no acaba de convèncer o una mica com ho veus. Depèn de cada cas. Hi haurà restaurants que no els afecta els sopars i n'hi haurà que molt, no? A veure, opinió meva personal, si anem a trobar l'horari europeu, per mi millor. És a dir, sopars a les 8 en lloc de les 9 i tancar a les 10 en lloc de les 11-12. Però bé, això és una opinió, una opinió personal. El que està clar que tot ajuda als horaris passats que ens tancaven a 11:15, abans a 11:45, després van passar a 11:15 i tancar a 3:45 i més tard a 4:45. Torna a ser opinió meva, és una tonteria. És una tonteria. Què vols evitar? A nivell de bar, potser sí, de la relació social a fer la cervesa o la copa de vi, però a nivell de restaurant, això són, crec, tonteries. Ja és especular, Com esperes que sigui el 15, 16, 17, aquesta setmana de març, però de l'any 2022? No, que la vacuna funcioni, que el món es lliuri del Covid i que l'economia s'hagi reactivat. Que, per altra banda, jo també sóc dels que penso que quan s'hagi acabat aquest malson que estem vivint tots plegats, entre que la gent que no ha deixat la feina, per tant, ha estat treballant, més tota la gent que ha estat en ERTO, per tant, ha estat cobrant, i a més el fet de que tot aquest temps no s'han fet vacances,
la gent podrà consumir en el moment que hi hagi l'obertura. Per tant, crec que si s'acaba ràpid aquest malson, l'economia pot reactivar-se ràpidament, sense oblidar tota la gran massa que pel camí ha anat caient, tots els que les estan passant punyeteres per arribar a final de mes. Vol dir que això no s'ha d'oblidar, perquè la crisi social existeix. I tant. Doncs amb aquest darrer missatge, mig d'esperança, mig de consciència, de realisme, moltes gràcies per atendre'ns avui. A vosaltres per haver vingut a casa nostra.